davant de la sentència que va ser exposada ahir del Tribunal Suprem sobre l'anomenada sentència del procés, pensem doncs que avui havíem de fer aquest ple extraordinari i urgent per aprovar o debatre la moció de resposta a aquesta sentència i per demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret a l'autodeterminació. El primer punt de l'ordre del dia seria el pronunciament sobre l'urgència d'aquesta convocatòria. Estan tots d'acord amb l'urgència? Doncs aprovada per unanimitat l'urgència, excusar la presència en aquesta sessió plenària del senyor Juli Fernández, no per voluntat pròpia, sinó perquè no hi arribava, perquè ha trobat una carretera tallada també i li era impossible i per tant per això tampoc arribarà en aquesta sessió plenària. I el senyor Pau Presas per estar de baixa paternal, en aquest sentit, i desitjar-li també doncs. I el segon punt ja seria la moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia, com he dit, per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret a l'autodeterminació. Té la paraula el senyor secretari per llegir la totalitat de la moció. Bon dia. Definitivament, la democràcia a l'estat espanyol mostra símptomes inequívocs d'estar tocada de mort. Oriol Junqueras, Carme Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Quim Forn, Dolors Bassa han estat condemnats amb penes de presó i Meritxell Borràs, Carles Mundó i Santi Vila han estat condemnats per desobediència amb multes econòmiques i inhabilitació. Aquest ha estat un judici polític que mai s'hagués hagut de produir. Tornem a dir alt i clar que en democràcia votar no és cap delicte, les idees no es jutgen. I és per això que reclamem la llibertat de totes les persones preses i exiliades polítiques perquè no han comès cap delicte. Vivim amb tristor i profunda indignació la sentència que suposa una vulneració dels drets polítics individuals de les persones condemnades, de les preses i exiliades polítiques i una retallada dels drets i llibertats col·lectives. El judici i la sentència ens han conduït a un estat d'absoluta excepcionalitat. Vivim moments molt greus, moments en què es posa de manifest que l'aparell de l'estat espanyol actua intentant abolir la pluralitat política, vulnera la legitimitat del poble de Catalunya a decidir el seu futur lliurement, agredeix el dret que tenim a transformar la societat a través de la independència. I al mateix temps, avui tornem a constatar que les forces polítiques de l'Estat són incapaces de fer ús del diàleg com a instrument de resolució del conflicte. Aquesta sentència no ens atura, al contrari, ens enforteix com a moviment per debilitar el règim del 78. I és que, una vegada més, reivindiquem el dret a l'autodeterminació, el dret a treballar pacíficament per esdevenir república catalana, lliure, neta, justa i que treballi per garantir la igualtat d'oportunitats entre tota la ciutadania catalana. Cap sentència ens aturarà. Plantem cara a la voluntat repressora de l'estat espanyol i ho fem mobilitzant-nos, reclamant diàleg, reivindicant la via política i democràtica de resolució del conflicte. Demanem l'amnistia per a totes les persones condemnades i perseguides. Reprovem l'actitud sostinguda de l'estat espanyol que ha dimitit de la seva responsabilitat de fer front i donar resposta a les demandes de la ciutadania per via dialogada i pacífica. Convé recordar, per exemple, que al maig d'aquest any 2019 el grup de treball sobre detencions arbitràries de Nacions Unides va fer pública una resolució que instava l'estat espanyol a deixar en llibertat de forma immediata l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que es trobaven a presó preventiva. L'incompliment d'aquesta resolució va ser una mostra més que l'Estat actua desoint qualsevol resolució tractat internacional com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics que recullen el dret a l'autodeterminació o totes les manifestacions pacífiques del poble de Catalunya a favor de la independència i la República Catalana. I aquesta actitud és molt greu, per això la denunciem, perquè malauradament ens recorda etapes autoritàries en què no hi havia garantits els drets polítics ni les llibertats de la major part de la ciutadania. Reivindiquem justícia i ens disposem a liderar de nou la lluita antirepressiva, democràtica, pacífica i a favor dels drets i les llibertats. La situació d'excepcionalitat que estem vivint
agreujada especialment per la confirmació de la sentència, afecta a tothom, afecta la quotidianitat dels pobles i ciutats del nostre país i de totes les persones que hi vivim. I, per tant, és per tots els motius exposats anteriorment que el ple adopta els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, signats també per l'Estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'Estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat de Catalunya i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió de la Diputació de Girona a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats i comprometre'ns a participar en l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de les comarques gironines, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders, imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer avinent la situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. Desè, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés dels Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per a la Independència i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania pels mitjans que es creguin oportuns. Moltes gràcies, senyor secretari. Abans de passar a la votació, la senyora Paneque té la paraula. Sí, els vull agrair fa uns minuts amb Junta de Presidents i Portaveus que ens permetin expressar quin és el sentit del grup socialista. Ho faré breument tal com hem quedat, donat que el nostre vot serà diferenciat. Ningú s'hauria d'alegrar d'una pena de privació de llibertat en aquestes circumstàncies. Tampoc els que no compartim les decisions adoptades per les persones afectades ni creiem que la independència de Catalunya sigui una bona solució pels problemes reals de la nostra nació. Per qüestions polítiques al marge, no podem deixar de banda el problema humà que les condemnes comporten, especialment d'aquells a qui coneixem i apreciem i de qui ens sentim solidaris en aquest moment tan dur. Però el millor que podem fer en favor dels presos i de llurs famílies és no afegir més patiment al patiment. Els condemnats no haurien de convertir-se ni en un ariet de confrontació ni en uns hostatges per la defensa o la crítica d'una causa, per més legítima que aquesta sigui. Des de Catalunya, la reacció institucional i política no pot ser altra que la serenitat, malgrat hi hagi molta gent que es consideri ferida. Cridar a buscar escenaris de confrontació no aporta res de positiu per ningú. Catalunya ha demostrat sovint la seva capacitat de pacte interior i necessitem un nou espai de consens nacional que faciliti canviar el rumb.
Ens mou a tots el compromís amb Catalunya i amb la millora del benestar de la societat catalana, sabent que per fer-ho no hi ha dreceres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Paneque. Passaríem a la votació. Algun vot en contra? Vots en contra? 3. Abstencions? Cap. Vots a favor? 22. Per tant, queda aprovada aquesta moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem. Moltíssimes gràcies i aixeca la sessió.